Sí, molt bon dia i molt benvinguts en aquesta presentació del llibre Perfil Lingüístic Balears del doctor Joan Beny, aquí a la meva dreta, i que també s'aprofitarà per presentar els dos darrers volums publicats de les obres completes de Miquel dels Sants Oliver. Jo volia agrair molt que l'Institut d'Estudis Catalans hagi volgut compartir amb la Universitat de les Illes Balears aquest acte de presentació d'un volum que ens sembla fonamental, d'extrema actualitat i que serà molt útil per a les nostres illes de poder-hi escudrinyar la sapiència del doctor Beny. Com que són molts a parlar, intentarem ser breus. Jo donaré la paraula al doctor Damià Pons, que anarà distribuint el joc com ell consideri. En tot cas, moltes gràcies, president de l'Institut, per ser aquí a Mallorca, voler compartir amb la universitat, i estic segur que també avui, hora baixa, serà un èxit la presentació del llibre. Esperem que sí. Primer parlarà el senyor Joan Domènech Ros, que és el president de l'Institut d'Estudis Catalans. Bon dia a tothom. És un goig i un luxe estar de nou a Sarriera, estar de nou a Palma, en aquest cas per presentar tres llibres, de fet. Un del doctor Joan Beny, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, i altres dos de les obres completes de Miquel dels Sants, que es publiquen amb un acord, amb un conveni entre l'editorial i l'Institut d'Estudis Catalans, de manera que la col·laboració ja ve de lluny. L'Institut d'Estudis Catalans té una bona representació de membres illencs, de manera que comptant-los així per sobre són una vintena llarga, penso que són 23-24, publica coses d'alta recerca, d'alta divulgació sobre molts temes, alguns dels quals són d'interès directament de les illes, i ha mantingut des de bon començament, i estic parlant de fa més d'un segle, una bona relació amb intel·lectuals, amb experts, amb savis de ses illes, de manera que no és cap novetat que avui un president de l'Institut estigui aquí participant en aquesta reunió. Res més, si hi ha alguna pregunta després la contestaré. Voldria dir que estem molt contents d'aquestes col·laboracions. Esperem que tant amb la universitat com amb el govern, després de 4 anys de relacions nul·les pràcticament, les puguem reprendre i que el resultat sigui tan fèrtil, tan interessant com ha estat fins ara. Res més. Gràcies. A continuació, la doctora Maria Teresa Cabré, que és la presidenta actualment de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Joan Beny és membre de la secció filològica. Joan Beny és, a més, col·lega o ha estat col·lega del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i ha estat professor meu. És a dir, que jo vaig veure la dialectologia i la semàntica, la vaig aprendre d'en Joan Beny. Ell, cada vegada que li dic això de la semàntica, diu que s'avergonyeix una mica perquè ell no era semantista, però ho feia i donava classes de semàntica. Però sobretot vaig tenir el plaer d'assistir a les seves classes de dialectologia i, a més de tot això, en Joan Beny és una mica entranyable de fa tants anys. Ell i l'Estrella, la seva esposa, i els seus fills hem tingut una molt bona relació. No hi ha cap dubte que en Joan Beny és el primer dialectòleg que tenim al país. No només per la seva producció, sinó també per tota la seva història. Per Joan Beny, les paraules, cada paraula és un món. És a dir, en lloc de tractar totes les paraules a l'engròs, com moltes vegades solem fer, ell tracta cada paraula en detall, per això dic que és un món, perquè entra per la paraula i a partir d'aquí ens obre tot un panorama, tot una mena de paisatge, de vegades absolutament insospitat. Perquè a més dels seus coneixements lingüístics i els seus coneixements dialectològics, sobre la variació, sobretot la variació geolectal, té molts coneixements d'etimologia, encara que no hagi explicat mai aquesta assignatura a la universitat. Per tant, jo penso que el volum que avui tenim entre mans és un volum que té molta importància per a les Balears, pel seu valor simbòlic, perquè tot i que la gran majoria d'articles, jo penso que la totalitat d'articles, han estat objecte de publicació en altres llibres o dispersos en revistes o en actes de congressos, etc., el fet de reunir-los aquí li dona una unitat i per aquesta unitat arribem
aquest paper simbòlic d'un lingüista de les Illes, compromès amb les Illes, que dona això pel públic de les Illes. Gràcies. Bé, jo voldria encetar la meva intervenció expressant la meva joia, la meva alegria de trobar-me a la meva illa, envoltat d'autoritats de gran prestigi que han tingut paraules amables per la presentació, per la qualitat d'aquest llibre que presentem. Bé, jo sempre he cregut que és important de recollir en un llibre articles dispersos en revistes, a vegades de difícil accés perquè són molt especialitzades, o bé perquè són d'un caràcter local, o bé perquè han aparegut programes de festes, per exemple, perquè jo crec que la lingüística, i sobretot la meva lingüística, ha d'estar oberta a la societat, especialment, no solament als especialistes, als lingüistes, sinó també als amateurs de la llengua, que en tenim molts al nostre domini lingüístic, que estimen la llengua, que estan encuriosits per els mecanismes pel funcionament de la llengua, etc. Bé, aquest llibre doncs es caracteritza per la seva diversitat, en el sentit que, o varietat, si voleu, en el sentit que hi ha articles de característiques diferents, és a dir, d'onomàstica, de lexicografia, d'història de la llengua, etc. I això fa que el lector se senti còmode, en el sentit que en lloc d'agafar una novel·la que l'has de llegir des del principi fins al final perquè hi ha un lligam, aquí no. L'únic lligam és la llengua i les Illes Balears, Mallorca, Menorca i Eivissa, pel que fa a la llengua. Aleshores, és important aquesta varietat. Fa doncs, que un lector avui llegeixi un capítol i el deixi, mediti sobre aquell capítol i després passi a l'altre, que és de característiques diferents. Però amb un denominador comú, que és la llengua, i que és la llengua, diguem-ne, de les Balears. No exclusivament, sinó aquesta en relació, naturalment, amb la resta del domini lingüístic, en relació amb allò que ara diem la catalanofonia, és a dir, els països de llengua catalana. Bé, va acompanyat d'alguns mapes que jo sempre sóc autor amb altres d'un atles lingüístic del domini català, el gran i el petit. Per tant, tinc l'obsessió de plasmar d'una manera cartogràfica la realitat plural de la nostra llengua, i per això aquí apareixen una sèrie de mapes que il·lustren doncs, la diferència entre sorra i arena, per exemple. Es veu la part de les Balears i del català occidental que conserva l'arcaisme arena. Alguns pensaven que era castellà ni parlar-ne. Recordo que un corrector de Menorca, on explicava, la mare del noi explicava que li havia corregit arena, li va treure el llapis vermell subratllat, arena no, sorra, i això no ha de ser així, perquè tant arena com sorra són paraules autènticament catalanes. Amb l'única diferència que sorra és més moderna, és una evolució de saburra, que va donar saora, sorra, etc. I que volia dir llast de les embarcacions. I com que es llastaven les embarcacions, sobretot amb arena, doncs sorra va passar a significar arena. Bé, aleshores hi ha qüestions generals. La diferència entre llengua i dialecte és un tema que està constantment en boca dels parlants, siguin balears, siguin de Catalunya. I aleshores he pensat que era important de fer una comparació de la situació lingüística del català amb l'alemany. I aleshores es veu que per un concepte com vestit, per exemple, en alemany, només de Baviera, només d'una comarca de Baviera, hi havia 12, 15, 16 variants. Però, esclar, per la llengua normativa només n'han triat un. Un. El nostre cas és diferent perquè tenim dialectes constitutius i consecutius, vol dir que hi ha més unitat, més homogeneïtat i que, per tant, poden donar cabuda a altres elements. Bé, hi ha un capítol d'història de la llengua on fem una referència als que van participar, els balears. Eren balears perquè n'hi havia de Mallorca, de Menorca i d'Eivissa, en el primer gran congrés de la llengua catalana.
Alomar, Alcover, Orlandis, Ribé, Vicent Sergio Orbai, d'Eivissa, etc. I Ruidi Pablo, el famós contista menorquí. I aleshores aquí s'entreveu ja una concepció de la llengua que ha subratllat després de l'Institut d'Estudis Catalans, la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan Ramon Orlandis, el jesuïta, que era poeta i més teòleg, etc., parla que ha d'haver-hi una llibertat fonètica, però unitat ortogràfica. És a dir, que es pot pronunciar aigo, aiga, aigu, etc., però a l'hora d'escriure, tots escriurem aigua. A l'hora de pronunciar, la cosa serà diferent. Bé, això és de fet és la doctrina de l'Institut. I aquesta confusió entre llengua col·loquial i llengua escrita o llengua estàndard és una confusió que trobem constantment i que valdria la pena de diferenciar d'una manera clara. Després tenim un apartat dedicat a l'escripta. L'escripta és una obra que he fet en col·laboració, que vol dir recollir textos, en aquest cas mallorquins o menorquins o eivissencs, des del segle XIII-XIV fins al segle XX. Textos no literaris, perquè donen una idea de l'evolució de la llengua i classificats amb un tram cronològic escàs de 4 o 5 anys. Si parlem del segle XVI, un text de 1500, un de 1504, un de 1510, etc. I de registres diferents. És a dir, que hi ha llibres de contes, hi ha sermons, etc. Inventaris. I aleshores, veient aquesta trajectòria, es pot veure com canvia la llengua i fer, aleshores, a partir d'aquí, una història diatòpica de la llengua catalana. És a dir, que tingui en compte tots els dialectes. No una cosa de conjunt, generalitzat, sinó tenint en compte aquestes varietats que trobem a diversos dialectes. Veiem com, per exemple, homens, que era un plural d'home, home, plural homens, dura fins al segle XVI o XVII, i a partir d'home hi ha una assimilació home-homo i hi ha un plural homos. I d'això hem de saber quan va tenir lloc, i a través de l'escripta mallorquina, menorquina i vicenca ho podem trobar. Hi ha un capítol dedicat al Figuera. Figuera és un gran lexicògraf, autor d'un diccionari mallorquí-castellà, que és una meravella. És una descripció del català del segle XIX, del català de Mallorca del segle XIX. I l'esforç que va fer aquest home és impressionant, perquè partint del diccionari d'autoritats de l'acadèmia del segle XVIII, ell pensava a tal paraula castellana, quina correspon? Quina és la corresponent mallorquina? En les diverses excepcions. Per tant, ella va fer una obra de primera mà extraordinària, i alguns l'han exposat aquesta obra com a característica de la diferenciació del mallorquí respecte de la resta del domini català. I això és una aberració, en certa manera. Tot i descriure les característiques pròpies, hi ha una concepció d'unitat de la llengua. Per exemple, l'article literari es barreja amb l'article salat. L'article literari apareix constantment. O quan entra vosaltres, diu vegeu vosaltres. Aquesta forma compartida per totes les comunitats dels nostres països. I per si fos poc, al final posa un apèndix en paraules obscures d'Ausias Marc que ell aclareix i especifica quin sentit té per tal que poguessin entendre. Per tant, més sentit de la unitat de la llengua ja no és possible. Després m'ocupo de la paraula campaner. Ja sóc de Campos, com s'ha dit, campaner, de Campos. I la gent pensa tocador de campanes, lògicament. Doncs no, senyor. És posteriorment que ha passat a tenir aquest significat. Campaner volia dir, derivat de Campos, Campus en llatí, volia dir plana. I, efectivament, si heu visitat el meu poble, veureu que és un terme caracteritzat per la seva planúria. És una terra plana. I això es deia campus en llatí. Aleshores, de campus va derivar campanarius, és a dir, el que viu al camp, a la planura, a la plana.
I encara hi ha residus d'aquesta forma campanera, una figuera campanera, una figuera que ha sortit al camp. Bé, el que després, esclar, campaner s'ha relacionat amb campaner. Curiosament, aquest mot, aquest gentilici, ha entrat al diccionari, al DIEC. I jo vull dir aquí, d'una manera clara i rotunda, que no hi tinc cap paper en l'entrada d'aquest mot. No sé com va ser, Pot ser per diferenciar-ho de campaner tocador de campanes, campaner que habita campos, pot ser per evitar l'ambigüitat, no ho sé. Bé, i després parlo de la llengua dels botifarres, dels botiflers, dels antics nobles, basant-me en una tesi doctoral d'Antònia Sabater, que va ser una aportació molt important. És un sociolecte moribund avui, que era molt interessant en el sentit que aquest grup social mantenia una sèrie de paraules que havien desaparegut de la resta de l'illa del parlar corrent, com pot ser cuixot, per exemple, per jamón. Jamón és la paraula més usual, però allà s'ha mantingut cuixot durant molt de temps. O mantega, en lloc de mantequilla, o fraula, o el senyor avi, nosaltres deim padrí i padrina. Doncs el senyor avi i la senyora àvia, ells ho han mantingut. I les cases potents, significades socialment, han copiat aquesta manera de dir. Després parlo també de mots concrets, del moscard i el mosquit, explicant com mosquit, que també s'ha dit a Mallorca, però jo recordo només com un joc, jugar al mosquit, però no sé si vosaltres teniu present que convivia amb moscard, amb el mosquit. I el problema és que sembla que és un castellanisme, tot i que al segle XIV ja apareix mosquit. Per què? Perquè aquest sufix it només té un valor diminutiu. Mosquito és una mosca petita, en realitat, no? I en català no tenim aquest sufix diminutiu it aplicat a altres paraules, només aquesta. I aleshores diuen si és un castellanisme, però a l'Atles Lingüístic de la Romània, del qual soc president, doncs en friulà surt la mateixa paraula, mosquit, i aleshores no té cap relació, no hi ha cap influència. Per tant, hem de pensar, hem de meditar sobre la possibilitat d'interpretar diferentment aquest origen, possiblement castellà. Parlo de la nespla, del micaco. Micaco és una paraula que va sentir Pompeu Fabra, allà vivia allà al costat, ara no recordo, Badalona, això. Vivia a Badalona i va sentir la paraula que és micaco, que era un substitut possible d'una paraula d'origen castellà que és nispro, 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 etcètera, etcètera. I aleshores, pensant, en fi, que era una característica del català, que no era compartida pel castellà, doncs va posar micaco. Aquesta paraula ens ha intrigat, i una vegada que va venir un japonès, un alumne japonès, una classe de doctorat, li vaig dir, tu hauries d'estudiar això, perquè com es diu d'origen japonès, però no diu per què. I aleshores ell ho va estudiar i diu, home, podria ser perquè mi en el japonès vol dir tres i kaku vol dir pinyol, tres pinyols, una fruita que té tres pinyols, no? Podria ser. Però no quedava convençut. Ara, com és que va arribar a Catalunya? Aquí està el problema. Segurament que va ser a través dels indians. I aleshores aquest mot hauria passat a l'Amèrica Llatina i des d'allà hauria passat a Catalunya. Bé, hi ha també, no sé si m'allarg massa, però acabaré de seguida, hi ha també una paraula que m'agrada molt, que és uís, que ja està una mica en decadència per l'atxem, l'esternut, ha fet un uís, que això és compartit pel català oriental, xabuiro, buiro, aixabuirà, que vol dir esternudar, etcètera, etcètera. Bé, això és simplement que des de l'època dels romans es considerava que quan un esternudava feia un auguri, vaticinava alguna cosa. Si un general, per exemple, feia una arenga al seu exèrcit davant de la batalla i un soldat esternudava, això era un auguri. Aquest auguri tenia una casuística variadíssima. Si era el matí, era bo. Si era la tarda, dolent. Si era l'esquerra, dolent. Si era la dreta, bo, etc. I sembla mentida que augurio pugui donar uís. I en Ramon Llull surt ja la paraula auirs, que és la redició d'augurios, auirs,
A UIS només hi ha una passa, per tant, queda resolt aquest problema. Després hi ha les relacions amb altres illes, en Menorca, en Eivissa. Faig un capítol sobre Aina. Aina és una variant d'Anna que només es dona a Mallorca. Aquesta I era una I misteriosa. I d'on ha sortit aquesta I? Bé, és que antigament es deia Anna i Agna. Hi havia les dues pronúncies. Aleshores, aquesta G es veu que, com ha passat en Sagnar, que passa a Sainar, es pot vocalitzar amb una I. I d'aquí ha passat Aina. I ha ajudat segurament la variant Ainès d'Agnès, on hi ha el grup GN altra vegada, un mot culte, que normalment passa una N, però com a tractament més docte, més culte, passa a IN. I és curiós que les Aines s'estan estenent a la península. A Barcelona hi ha moltes Aines ja. Per tant, és un motiu d'orgull de l'onomàstica mallorquina que s'ha expandit cap al territori peninsular. Parlo de les característiques de l'eivissenc amb arcaïsmes preciosos com mels de sa cara per indicar els pòmuls, mels de sa cara, que és de malum melum, que volia dir poma. És una comparació amb aquest coloret que tenen les pomes a vegades. La lluna perduda, per la lluna nova. Empossiblar per extraviar. On és la ploma? L'he empossiblada. Un derivat d'impossible, però que només es troba a Eivissa. Una creativitat. Veieu com aquestes illes, la nostra, la d'Eivissa, la de Menorca, sovint compaginen l'arcaïsme, la fidelitat al passat, amb la innovació, amb la renovació del lèxic. I, finalment, hi ha un petit capítol dedicat als peixos de les Balears. Jo he tingut una penchant especial cap a l'estudi dels peixos. Em fan pena que desapareguin els peixos. Hi ha una sobrepesca, que ho saben bé els especialistes, i això implica també una pèrdua dels noms que designen aquests peixos. Aleshores, estudio tot l'origen a partir del grec, del llatí, de l'àrab. El genovès ha tingut un paper important a la introducció d'aquests mots, no ja de peixos, sinó de terminologia de la pesca, com el volantí. Pescar volantí, vosaltres sabeu què és pescar volantí, i bé, sembla que està relacionat amb volar, però no, és un mot clarament genovès, on es diu volentino amb una B alta, i alguns parlars es diu amb una B bilabial, volentí, no volentí. Bé, i després acabo amb un nom ben característic de Mallorca, que és el Catsempe. El Catsempe deu ser el peix que té més noms de tota la ictionímia catalana. Té 17 sinònims només a Mallorca. Boixa criades, és una mena de lluç, però que no és gaire comestible. Els pescadors el tiren, quan l'han pescat el tiren l'altra vegada. Boixa criades, és un nom de tipus fàl·lic, tipus sexual. La ironia, un moll d'ombra, o aranya de sacoria blanca, una referència, un referent a un poble petitet, inculta, etcètera, que no té la categoria de l'aranya autèntica del mar. Bé, aquest és el resum rapidíssim del contingut d'aquest llibre, que repeteix que m'ha fet il·lusió, i dono les gràcies a tots els que són presents en aquesta taula i a l'editor que ha estat curosíssim, molt curós, amb el seu equip, en l'edició d'aquest llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, està fantàstic. Completes, voldria donar l'enhorabona al doctor Joan Veny. He de dir que jo, desgraciadament, no vaig ser alumne seu, però m'hauria agradat molt ser-ho. Però cada vegada que l'he trobat i que l'he sentit, sempre ha estat, com ara mateix, una autèntica lliçó i de saviesa i al mateix temps d'humanitat. No? Per tant, li vull donar les gràcies i l'enhorabona per aquest llibre que enriqueix, evidentment, el coneixement de la llengua i de la cultura catalanes. Bé, quan presentem aquests dos volums de les obres de Miquel dels Sants Oliver,
He de dir que aquestes obres completes de Miquel de Sants Oliver varen començar l'any 1999 ja, i se'n varen publicar fins al 2001 quatre volums. Després varen quedar interrompudes fins al 2012, en què s'han reprès precisament gràcies a l'ajut, al finançament de l'Institut d'Estudis Catalans, als quals, per tant, també els vull donar les gràcies. És un projecte que intenta recollir l'obra d'un dels principals escriptors de les Illes Balears, un escriptor que té una amplíssima obra, perquè hem de pensar que en Miquel de Sants Oliver va ser també periodista, o va ser sobretot periodista, i per tant la major part de la seva obra té l'origen als articles que publicava la premsa, i a més hem de dir que va ser un periodista important perquè va ser director de dos grans diaris de Barcelona, ho havia estat abans de l'Almudaina a Mallorca, i després ho va ser del Diari de Barcelona i després de La Vanguardia. No? Per tant, és un personatge que té un relleu importantíssim en el seu moment. No? En aquest projecte, en aquesta realitat, podríem dir, d'obres completes de Miquel de Sants Oliver, hi col·laboren diversos estudiosos, una bona part dels quals són professors de la Universitat de les Illes Balears. He de dir que, per exemple, s'han publicat volums amb estudis preliminars d'en Pere Fullana, d'en Paco Díaz de Castro, d'en Toni Marimon, n'hi ha un de meu, d'en Joan Mas i Vives, i d'en Damià Pons mateix, que és aquí. No? Però també està obert a altres investigadors, no? Per exemple, va prologar el volum 5è en Toni Lluig Ferrer, que és professor de la Universitat d'Aix-en-Provence, i també en Jordi Casasses, que va prologar el volum 7è, que és professor de la Universitat de Barcelona. No? Aquests dos volums, no me'l vull estendre molt perquè si no això serà molt llarg, no? Aquests dos volums, si ho presentem aquí, el volum 8è recull dues seccions que havien aparegut les obres completes de Miquel de Sants Oliver, que l'any 1920 va publicar Il·lustració Catalana editades per Francesc Mateu, no? Que són la secció de mestres i amics, no? I la secció una secció d'articles, que era com una miscel·lània d'articles diferents en català que havia publicat. Aquest volum va prologat per un estudi ampli d'en Joan Mas i Vives, professor del Departament de Filologia Catalana, i és un estudi en el qual analitza, podríem dir, per un costat el retrat que Miquel de Sants Oliver fa de diversos escriptors de la Renaixença, tant mallorquins com en Marià Guiló, en Josep Lluís Pons i Gallarsa, en Tomàs Fortesa, com també d'escriptors del Principat, com per exemple en Àngel Guimarà, en Víctor Català, en Joan Maragall, en Valentí Almirall. No? En resum, jo diria que aquest volum de mestres i amics i d'articles diferents és un volum en el qual se veu l'actitud de Miquel de Sants Oliver davant la Renaixença catalana. Ell creu que la contribució de la Renaixença ha estat bona, ha estat positiva, no? I tot i això, hem de dir que Miquel de Sants Oliver és un escriptor que promou en la seva obra o defensa el regeneracionisme, la modernització de la cultura catalana, de la literatura catalana, la defensa de la llengua, i clarament se li veu en tots els articles una actitud molt contrària al centralisme i a la castellanització de la societat catalana. L'altre volum, que és aquest més gruixat, de Barcelona, Cròniques Fugaces, no? Ha estat prologat i ha estat a cura del doctor Damià Pons, per tant, si després necessitau més aclariments, ell en sap molt més que jo d'aquest volum, no? És un recull d'articles publicats a la Il·lustració Artística, una revista de Catalunya, publicats entre l'any 1906 i 1916, és a dir, per tant, 10 anys,
i durant els quals va publicar ni més ni menys que 121 articles. No? O sigui, aquest volum recull 121 articles i, per simplificar-ho, per dir-ho d'alguna manera ràpida, jo diria que, per un costat, aquest, no tots, bé, he de dir que no tots parlen de Barcelona, hi ha una sèrie que parla de Mallorca, però també la major part són articles centrats en la ciutat de Barcelona. I he de dir que Miquel dels Sants Oliver va tenir una relació molt especial amb la ciutat de Barcelona. Pensava que l'any 1904 passa a viure, va anar a viure a Barcelona i se va convertir, des de 1904 fins a 1920, en un personatge important dins la societat catalana. I entre altres coses, a més d'haver estat director d'aquests dos periòdics que he dit, del Diari de Barcelona i de La Vanguardia, que ja us podeu imaginar que són dos diaris importantíssims, he de dir que va ser un dels membres fundadors de l'Institut d'Estudis Catalans, no? I també va treballar a l'Ateneu Barcelonès i va ser també president de l'Ateneu Barcelonès. Per tant, això dona una dimensió bastant clara de la importància i del coneixement que Miquel dels Sants Oliver també tenia de la societat catalana. No? Jo, en resum, no vull allargar-me més, però diria que és una aportació també molt important aquest llibre, perquè són uns articles que d'altra manera no estarien a l'abast del públic. Eh? Bé, moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Jo volia agrair, en primer lloc, agrair i donar l'enhorabona tant a l'editor Leonard Montaner com a en doctor Joan Veny i a la Universitat de les Illes Balears i a l'Institut d'Estudis Catalans que hagin propiciat, gràcies a aquesta presentació d'aquests llibres, aquest reencontre d'alguna manera entre l'Institut d'Estudis Catalans i les institucions de les Illes Balears, que en contra aquest que no s'havia produït durant aquests darrers 4 anys. I a més, em dona una satisfacció especial el fet de donar suport com a Institut d'Estudis Balears i de la publicació de la miscel·lània del doctor Joan Veny, entretengudíssima, com hem pogut comprovar de les seves pròpies paraules, precisament perquè en anys anteriors l'Institut d'Estudis Balears se va convertir en algunes ocasions precisament en un instrument per argumentar la tesi de que la varietat lingüística era un problema per la llengua catalana, precisament. És a dir, se va intentar argumentar massa vegades que hi havia una disputa d'alguna manera entre Catalunya i Balears arran de la diversitat lingüística, quant a això, com tots nosaltres sabem, és una autèntica animalada científica. I que precisament el tema d'aquest llibre sigui la dialectologia i la varietat lingüística, a mi em dona una especial satisfacció precisament per tornar les coses, diríem, a la normalitat i entendre que dins les branques de la lingüística, la dialectologia és allò que demostra la riquesa d'una llengua. La riquesa d'una llengua no és mai un problema ni és mai un motiu d'enfrontament. La veritat és que, per part meva, i en nom de l'editorial que represent, que és Leonard Montaner Editor, no puc fer més que manifestar el meu agraïment a totes les persones que són avui en aquesta taula. En primer lloc, el rector de la Universitat de les Illes Balears, el doctor Llorenç Huguet, per l'implicació a l'acte d'avui. En segon lloc, el doctor Joan Domènech Ros i la doctora Teresa Cabré i la institució que representen, l'Institut d'Estudis Catalans, en qui ja fa un bon grapat d'anys col·laborem en la coedició de les obres completes de Miquel dels Sants Oliver, i no només amb aquestes, sinó amb altres obres d'especial interès cultural per tots. No? En tercer lloc, el senyor Josep Ramon Cerdà, director de l'Institut d'Estudis Balears, una institució que ha col·laborat en l'edició del llibre del doctor Veny, Perfils lingüístics balears. Gràcies també als doctors i amics Pere Rosselló Bové i Damià Pons. El primer, com a director de la col·lecció de les obres completes de Miquel dels Sants Oliver, gràcies Pere, sobretot per la feina curada i sobretot per la dedicació, és a dir, són moltíssimes hores, és curiós perquè persones com en Pere, en realitat persones com les que estem aquí, són les que veritablement subvencionam la cultura d'aquest país.
En segon lloc, també vull parlar d'en Damià Pons, bon amic, i a més, en Damià ha de dir que és el promotor, en realitat, de les obres completes d'en Miquel Sants Oliver, i no només el promotor d'aquestes obres, sinó un col·laborador directe de la nostra editorial, un col·laborador permanent de l'editorial. Ell, a més, és director també d'una col·lecció, que és la col·lecció Temps Obert, que és la col·lecció on s'inclou el llibre del doctor Veny que acabem de presentar. Finalment, un agraïment molt especial al doctor Joan Veny. Gràcies, don Joan, gràcies sobretot per la confiança depositada en la nostra editorial. Ja has pogut triar tot el seu editorial del món i bueno, va triar la nostra i per això aquesta confiança depositada en nosaltres és motiu d'agraïment. Gràcies també, però, per una altra cosa que no sovint trobem en els autors, que és en aquest cas, l'humanitat de l'autor i l'humanitat que va lligada a la saviesa, i una saviesa que es producte naturalment de l'experiència. Sense l'experiència no hi ha saviesa. És un privilegi, per tant, per la nostra editorial comptant el seu llibre, i jo penso que no només és un privilegi que el nostre catàleg tingui el seu llibre, sinó que també, d'alguna manera, aquest llibre i llibres com el seu donen sentit a la meva feina com a editor. És a dir, per tant, don Joan, ho té tot, això, no? Moltíssimes gràcies i fins al proper llibre, que espero que aquest no sigui de res. El que he dit abans, jo crec que hi ha hagut una diferenciació. Després d'haver escoltat el doctor Veny, jo crec que hem après més coses que no sabíem abans de presentar-lo. Per tant, com a mínim, ja hi ha un guany diferencial respecte a aquesta dialectologia que moltes vegades no apreciem. Jo m'enduc apuntat una frase que m'ha agradat molt, no? El tema de la varietat fonètica no té que rompre la unitat lingüística. Jo crec que això és el que hauria de ser una espècie d'eslògan que segurament hauríem de repetir moltes vegades perquè a mi m'ha copsat i me l'enduc apuntada per no oblidar-me, no? I que de tant en tant repetir-ho, perquè estem un poc sempre amb aquesta pugna si hem de dir arena o hem de dir sorra, no? I jo que venc de Menorca sempre havíem dit arena, però allà hem començat a aprendre a dir sorra, per tant ara tornarem enrere i direm arena. No? Dic que em sembla molt interessant aquest estudi del que perfil lingüístic balears i li puc assegurar que segurament serà un llibre, si més no, llegit amb cura per intentar veure aquestes diferenciacions que hi ha i vinguent d'aquesta saviesa i humanitat, com també li deia el senyor Joan Llorenç. Per tant, per la universitat també ha estat un plaer poder organitzar aquest acte aquí, i esperem que continuï i que la relació amb el doctor Veny cada vegada també sigui més propera a la nostra universitat. Moltes gràcies.